Un paisatge és més que la vista, i el so no només hi encaixa o no. De fet, la postal sonora parla de la composició i de la salut dels ecosistemes. Ho sap Jaume Reus, que ha elaborat el primer mapa sonor de la tramuntana. Poder explicar a través del so aspectes concrets, com per exemple la comunicació animal, els diferents ecosistemes, mostrar-los a través del seu paisatge sonor. Durant mesos ha recorregut els paisatges de la serra per recollir la instantània acústica de 15 indrets. Són paisatges sonors explicats. El número 1, els cants d'alerta dels trencapinyons i gafarrons. Estaven els veiem nerviosos, va sortir darrere la mata un marc. I a part d'una petita explicació, llavors hi ha llistat d'espècies que podem sentir en aquesta gravació. Reus vol enllepolir els futurs visitants i fer reflexionar. Envair un ecosistema en renou té conseqüències. L'espectre sonor d'una espècie fem que s'hagi de desplaçar i se n'hagi d'anar a un altre lloc perquè simplement no se pot comunicar degut a la nostra interferència. El reietó cella blanc, que fa un cant molt agut i estrident, i el ferrerico, que fa un cant, en aquest cas, un poc més melòdic i sincopat, que el veiem aquí, de tres notes, i tot junt crea el que nosaltres anomenem biofonia, i sona així.